En guàrdia, llestos, endavant. Bon dia, titis. Scaramouche és el nou musical de Goll de Gom. Està inspirat en la novel·la de Sabatini, de la qual se n'han fet dues adaptacions cinematogràfiques, la més famosa l'última, la de l'any 52. He vist l'obra dues vegades, la primera abans que s'estrenés, així doncs quan la vaig veure no tenia ni idea del que estava a punt de veure. I el que vaig veure va ser un musical amb lletres majúscules. Quan dic que és un musical amb lletres majúscules, no només ho dic perquè és un musical grandiloqüent, tot i que ho era. I amb això no vull dir que un musical a petita escala no pugui ser igual de musical o igual de fantàstic, ni molt menys. El que em refereixo és que, per contrast amb el Despertar la Primavera, per exemple, era un musical a gran escala, un escenari molt gran i tant l'escenografia com el vestuari a gran escala. La música em va agradar molt, tot i que em va faltar un himne dels pirates. Em va sorprendre molt veure que era una comèdia, perquè anava una mica pensant en Mar i Cel. I amb el que em vaig acabar trobant va ser una història tràgica, però amb molt sentit de l'humor. L'estil em recordava Monty Python i trencaven la quarta paret quan volien. Sobretot el personatge que tenia més llicència artística i el que em va fer riure més va ser el Marquès, Ivan la Banda. Aquest jugava amb el paper d'un malvat a l'estil Austin Powers. Tot i que també donava a l'obra un toc de Moulin Rouge, sobretot en el segon acte. Tant els músics com els actors feien una feina espectacular. Toni Vinyals, Mireia Mambo, Ivan la Banda, com ja hem dit. A més, també hi havia el Jan Forrellat i la fantàstica Clara o Leopolda Olda. No destacar els combats d'esgrima, que estaven molt ben duts a terme, un tempo fantàstic perquè resultés creïble i tampoc resultessin feixucs. Per cert, ja que estem, m'agradaria destacar que el segon cop que vaig anar a veure Scaramouche va ser a través de Cine25, que és una iniciativa que ofereix preus més assequibles per anar al teatre dirigida a joves d'entre 18 i 25 anys. Així que ja sabeu, catalans i catalanes, la butxaca ja no és excusa per no anar al teatre. Recordeu que podeu llegir la crítica completa a socdestelletes.cat o clicant ara mateix a la meva cara, o també a la web de recomana.cat a la secció de #novaveu. Espero que us hagi agradat i fins la pròxima. Bona nit, titis. Bona nit, estelletes.